una otra manera de hacer política era posible. Y se ha demostrado. Porque ens hem aplicat des del primer moment, en aquest cas, a nosaltres mateixos, el criteri d'austeritat, de fer més amb menys recursos, i després ho hem aplicat de forma transversal a tot el govern. I hem sabut deixar de fer el que realment no era necessari. I el que és més important, hem sabut continuar fent, a pesar de ser just, allò que és imprescindible a una societat com la nostra. Fai referència en aquest sentit en els serveis com la sanitat, l'educació o els serveis socials. Saben que no comparteixo el fet de referir-me en aquests serveis com la política que afecta a les persones. Això ja ho diuen uns altres. Perquè crec que tot el que feim en política, absolutament tot, afecta a les persones. I per això crec que tot ha d'estar orientat a la sostenibilitat de tots els serveis. Seguint precisament aquestes directrius, transformàrem aquell deute desmesurat, aquella motxilla que suportaven els proveïdors, en deute financer, en un exercici precisament de responsabilitat. Una cosa que ara, de manera maniquea i simple i falsa, alguns intenten convertir en un augment de deute. Deixaren de contractar tot allò que no se podia pagar, i a més, seguíem i continuaren donant els serveis essencials als nostres ciutadans, a les persones. No varen permetre que caiguessin els serveis essencials, malgrat els auguris d'alguns apocalíptics, tan incapaços de veure les conseqüències reals de les seves decisions, com capaços d'inventar-se tot allò políticament necessari de les decisions que preníem els altres. Aquells que negaven abans que les coses anaven malament i que també, inclús ara, neguen que comencen a anar bé. Pensar en les persones i fer feina per i per a les persones implica que quan aquestes confien en les polítiques de l'administració per iniciar projectes de vida empresarial, l'administració ha d'estar a prop i les ha d'ajudar a fer aquest esforç. Pensar en les persones i fer feina per i per a les persones implica no enganar-les ni prometre'ls lo impossible, sinó que l'administració respongui i aconsegueixi ajudar a les empreses. Una administració que tendeix a l'equilibri pressupostari és una bona administració. Una administració que compleix l'objectiu de dèficit és una bona administració. Una administració que compleix i un govern que compleix amb els seus compromisos implica una bona administració. Senyores i senyors diputats, aquesta és la feina que tenim tots per endavant i el que ens permetrà continuar optimitzant els recursos públics. El que avui és notícia, per ser la primera vegada que succeeix a la nostra història de les Illes Balears, hauria de ser, en el futur, una cosa normal, rutinària, que no implicés la compareixença del president del govern de les Illes Balears. Les coses no passen per generació espontània, ni per casualitat. És el resultat d'un gran esforç, d'un govern i d'una bona gestió, en definitiva d'un govern que compleix amb els seus compromisos. Estem fent el que varen dir que faríem i estem demostrant amb fets i no amb paraules que la consolidació del creixement és un fet, és una realitat. El camí està traçat o estem seguint sense flaquejar i arribarem fins al final. Ens varen presentar amb aquest propòsit i es varen triar per això, per complir.